podem estirar el temps? Val la pena córrer tant? Jo, avui, vull caminar, o fins i tot, aturar-me. Arriba un moment en què poc importa el que es veu per fora i no diu res. En canvi, detalls poc valuosos a simple vista poden arribar a dir molt més. Escoltar. Comprendre. Respondre. Servir. Considerar. O pot ser només recordar. A vegades, mirar cap enrere et prepara per poder mirar cap endavant.